Hola, bona tarda a tots i a totes. Us vaig a presentar la nostra obra segona, que es diu Un pla perfecte, que tracta sobre un grup d'atracadors que volen atracar el celler cooperatiu, però el que no saben és que hauran de superar alguns reptes i intentar tenir bona sort i poder fer el pla. Gràcies per l'atenció. Sou vosaltres? Què feu aquí? També heu rebut un missatge? Oh, calm down, baby, és massa directe. Sí, jo també he rebut un missatge. Nois, portem molt de temps sense estar actius i com a que se recompensen de tornar a la nostra essència. Però entereu, doncs, perquè se n'ha dit aquí, no? Ara què vols? Jo que estava tranquil·la. Bueno, tranquil·litat, però entenem. La passada de la Sofia serà el nostre amo. Com és capaç de dir això? Bueno, bé, com anava dient, aquest és el nostre nou xerraller. El seu nom és Charles. No cal que cada vegada prosperís i salut. Però que repel·lent. Bueno, bé, com anava dient, ell és el Adrià i jo el Joan. Us he portat aquí per parlar-vos del romanet contíg, que és un vi, i altres objectes valuosos del celler. Què us sembla si fem tots ells? Estic d'acord. That sounds good. Doncs si tothom està d'acord, hem de començar per crear un pla. Hauríem de començar per saber com és el celler per dins. Luego començaré per si con les càmeres. Estic farta. No mereixo que tractis així. Sempre fas igual, sempre fas el mateix. Fas més que treball aquí i sempre fem igual. Va, no exageris, no siguis tan dramàtica. Dimitiré. No, home, no, ja buscarem una altra solució. No siguis així, sisplau. Estic nassos. Nois, vas a la hora. Oh, què tal, noi? Jo bé, tu, et veig una mica amoïnat. No, és que he quedat amb un grup de gent per robar el celler cooperatiu on tu treballes. Com? Se m'ha escapat, això no ho hauria d'haver. A veure, explica'm, no m'interessa. Però no és un problema. És que estic faltant el que estàs Qui és aquesta? Sembla l'única que treballa al celler que no va robar. T'he explicat el que podem fer. Ja sabia que aquest ensaig no s'havia de parar nunca. Ho he fet per una raó. Per quina raó? Ets un pocamoll, aquesta és la raó. Doncs perquè treballa al celler i ens pot ajudar en el robatori. I com podem confiar-hi en aquesta? Doncs perquè millor donar la cara que si més que en cap aquesta línia a la cadera. Al final, no seràs tan complicada normal. Ets molt graciosa. Som benvinguts a la humanitat. Abans m'ha d'explicar el pla, no? Sí, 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 tranquil. Tenim el pla clar, nois? Sí! Home, bon dia, Hola, he fet uns brownies. Per tu, amb molt d'amor. Els voldries provar? És clar que sí, no us la entrevisteu. Que tonto, no saps que porten somnífers. Deies alguna cosa? No, són bons.
És aquí, sota la primera planta, però no compta en alarma. Què m'he perdut, papà? Intruso. Atención. Intruso. Intruso. Molt bé, Sofia, com sempre, fica la pota. Ups, I'm so sorry. Ai, espera, això, que és aquest soroll tan horrible. Però polles que queden sense fi. I noies. Noia, què puc fer? No que ja tot i no puc fer res. En 3 minuts la policia ja estarà aquí. No marxar. No, ens hem d'acabar. Que no, marxem ja. Ei, un moment, el meu ordinador, que no m'escolteu. Espereu-me, un moment. Aixeca les mans i dona la vuelta lentament. Soc treballadora de Sayu, juro. Està detinguda i te deja guardar silenci. Qualsevol cosa que diguis serà utilitzat en la boca contra. El cap de la policia. Fantàstic. Molt bé, Lucía. M'ha pagat tot la tu. Gràcies, massa. Porteu-vos. Te diràs alguna cosa. Si no hi haurà conseqüències. Pots un advocat d'espalda, si no segueix somiant. Doncs tu continues somiant a la resposta pública. Així no anem bé. Podries fer una mica més de reflectar el meu cap, no? Sempre estem igual, que si vull anar a trucar, que si no diré res. Ja sóc aquí. Sheila. Us podeu seguir al pla, sisplau? Qui és aquesta? Mare meva. La definitiva aquesta que estic amb la treballeta. Després està guapa. Guapa, si tu dius. Sofia, no has pogut estar sola la Mònica? Com que jo? No és culpa meva que s'ha interessat l'ordinador. No, està aquí. Segur que la Mònica està bé. Bueno, això espero. La Bolívia real no de l'altra. Ai, tia, de debò, sempre tan dramàtic. Oh, Bueno, què, seguim amb el pla B o no? estic farta, tu només penses en aquell picant, la Mònica podria estar morta. Jo sí que estic part de vosaltres. No sé què discutir. Sembleu una relació tòxica. Bueno, bé, ara que ho dius... Ah, que ho sou. No sé, ja. Em vaig veure l'altre dia per les càmeres. Maria, moltes gràcies. Ja em fa falta No, més informació. centrem-nos en l'important, que és el vi. Sí, vamos. Això. No diré que sense la presència del meu És que no puc parlar. Ja estic farta de tu, el teu pis a collons, i si no vols parar per les bones, parlarem per les dolentes. Però què fes parcelada? Com que xerada? A sobre que t'ajudo? Ajuda'm a tu, deixa inconscient. Nois, però és que no està inconscient, Crec que està morta, mare meva. Oh, va, no exageris. Hòstia, sí, que està morta! Què?
Thank you.